dia! Avui comencem una travessa fent el GR105 que ens portarà des d'Oviedo fins al santuari de Covadonga. En total són uns 120 quilòmetres i en uns 5 dies ho farem. Avui toca la primera etapa, uns 30 quilòmetres que ens porta des del costat d'Oviedo, des d'aquesta ermita de Covadonga, fins a la petita població de Nava. Serà un itinerari bastant... 5 quilòmetres, però bueno, són factibles. Doncs res, esperem que et mantingui tot el temps i a gaudir del camí, amb il·lusió! Bé, estem aquí, hem fet uns quants quilòmetres, ens trobem al punt de bifurcació, cap allà anem cap a Mieres i cap allà anem a Covadonga. Marca el cartell uns 100 quilòmetres encara. Bé, més aproximades, clar. Doncs res, fa un dia sensacional i aprofitarem la jornada per gaudir del paisatge i del trajecte. La fauna tota de Astúries agressiva. Estem ja a uns 3 quilòmetres de Nava, 4, i res, això avui, Déu-n'hi-do, per ser el primer dia, més de 30 quilòmetres, sembla que hem tingut prou, 2 etapes en una, i demà més o menys més. No passa res, sempre amb il·lusió! Bé, bon dia! Avui comencem aquesta segona jornada de la ruta que ens portarà de Nava fins a Espinareu. En total és una etapa de muntanya, no creuen gairebé nuclis habitats i hi ha un fort desnivell d'aproximadament uns 1.000 metres positius. Esperem que el temps s'aguanti, sembla ser que fa bo, i res, a gaudir d'aquest magnífic paisatge i aquesta terra que pinta prou bé. Som-hi, amb il·lusió! A les Praeres, després d'una bona pujada. Ara anem direcció cap a Espinalau. Res, van gaudint del dia per tornar. Res, estem al final de la mitja etapa que hem fet avui, en Puente Miera, i ens queda ara fins a Espinaredo aproximadament uns 11 quilòmetres, però són de veritable muntanya.
aguanta i anirem xinutxant, no? Perquè ja el cansament ens deixa molt. Però bueno, és el que és. Final d'etapa a Espinaredu, o Espinareu, com diuen per aquí. Déu-n'hi-do l'etapa, a veure demà com continua el tema. Vinga! Bé, tenim avui la tercera etapa, que ens portarà des d'Espinareu, on vam acabar ahir, fins a Villamallor. Agafem l'opció que és més per sota, més alçades, tot i que té unes bones pujades. Són unes 4 hores caminant i res, anem per aquí perquè pinta mal temps i igualment doncs, és part del GR. Res, il·lusió i esperem que el temps aguanti. Vinga! Joven Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brilhante brecida ao sol, brilhante brecida ao sol. Joven Santiago, na noite escura, ervas de prata e sono, cobre na baleira lúa, cobre na baleira lúa. Bon dia de nou. Avui, després d'una nit plujosa, estem sortint de Villamallor i agafarem el desviament cap a Cangas d'Onís, que veieu que hi ha uns 22 quilòmetres. Nosaltres acabarem un pelet abans per poder dormir. I res, doncs ja quarta etapa, una etapa bastant planera, però pel riu Sella, ara al principi no, però després passes al Sella. I res, visitarem a 2 o 3 pobles i una etapa amb 200 metres positius de desnivell com a molt. Una etapa tranquil·leta comparat amb el que hem tingut. El temps sembla que dona anar millor, encara ens escaparem. I res, ja ho tenim. 2 etapes i a Covadonga. Som-hi! Agua da mañana enterga, tremano del corazón. Ara estem aquí, al costat del riu Pilonya, que és afluent del Sella, i aviat arribarem a Vega de Casares, que està al costat de Cangas d'Onís, que és on acabem l'etapa d'avui. Doncs vinga! Estem avui la 5a i última jornada de la ruta. Som
a Can Gas Dionís, podeu veure el pont típic de surt. I res, avui una forta pujada ens portarà cap al nostre destí final, que és el santuari de Covadonga. Som-hi! Entre sueños lo vi tan claro, soñé un lugar, un pozo sagrado, soñé que mi hijo estaba curado y hablé con aquella anciana llorando. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Que estàs gravant. No, No puc. es una fotillo. ¿Qué ha pasado? No. Te has mojado Tío, la pata está a fondo. hasta el fondo. Bueno, no et quedes curta, Bé. La luz que inunda todo, verás por fin el sol sobre nosotros. Verás el cielo grande, azul y limpio. Vas a ver dónde se... Bé, nois i noies, petits i grans, ja hem arribat a Covadonga. 5 dies de ruta, 115 quilòmetres, 4.000 positius, una mica de fang i molt bon temps. Res, espero que hàgiu gaudit de la travessa, de les imatges, dels vídeos, i ens veiem al proper GR. Endavant i amb il·lusió! Es difícil